centra la nostra atenció en el misteri de la Trinitat, que és la festa de la comunió del Déu Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. És cert que sabem que de Déu ben poca cosa, perquè no podem concebre-ho en tota la seva immensitat. Però podem recordar avui la tendra esfera atribuïda a Sant Agustí, que va estudiar tan a fons el misteri de la Trinitat, que va fer un llarg, dens i profund llibre anomenat Sobre la Trinitat. Doncs bé, es diu que un dia, passejant per la platja, nosaltres tenim experiència a Badalona, va veure un nen o una nena que agafava aigua del mar i la posava en un forat fet a la sorra. El sant d'Hipona, Sant Agustí, li va preguntar què feia i davant la resposta del nen de que intento posar tota l'aigua del mar en aquest forat, li va dir que això era impossible. El nen, aleshores, li va dir: doncs més impossible és que intentis concebre el misteri de la Santíssima Trinitat amb les limitades capacitats humanes que tenim tots. Doncs és veritat, el misteri de la Trinitat ens supera a tots, perquè entrem en el món de Déu. Però la festa d'avui ens recorda una mica més que Déu s'ha manifestat com a bondat i com a comunitat d'amor. Si Déu és el que estima, l'estimat i l'amor, si Déu és infinita tendresa, es fa germà nostre i es manifesta com a fortalesa nostra. I això ens afecta a tots, ens toca a tots en el cor, que batega i que ens uneix en aquest Déu amor. Si Déu és comunitat d'amor, perquè ens afecta, és perquè ens sentim recolzats, ens sentim acollits, ens sentim estimats. Perquè recorda que si nosaltres som obra de les seves mans, ens ha deixat la seva empremta, i la seva empremta és la de la comunitat profunda de l'amor, la de la comunió dels uns amb els altres. Per això podem dir que el fet que Déu sigui Trinitat, sigui comunitat d'amor, ens suposa a tots una crida a ser també constructors de fraternitat enmig del nostre món, de la nostra societat, enmig de les nostres famílies. Ens convida a que res del patiment dels nostres germans ens sigui aliè. El patiment dels oblidats, de les persones oblidades i descartades, dels que tenen dificultats per arribar al final de mes, els ancians que veuen desllargar-se les seves forces, els infants maltratats o abusats, les dones que pateixen violència o discriminació, els joves que es veuen sense futur, sense treball, els immigrants o refugiats que es troben atrapats en terra de ningú. Tot això no ens pot ser aliè. Si el nostre Déu és una comunitat d'amor, ens afecta,
perquè Déu ens estima. I una comunitat d'amor no descarta, no discrimina, no oblida ningú, no deixa fora de joc ni margina ningú, no s'aprofita de ningú. Però també aquesta comunitat d'amor ens recorda que tampoc res del nostre món ens és aliè. Ens afecta la mateixa natura que el papa Francesc aquests darrers anys tant ens ha cridat l'atenció i ens invita a estimar la terra on tots habitem. Homes i dones, tots som humans enmig del nostre món. Si Déu Trinitat és una gran notícia per a nosaltres, és perquè ens convida a respondre sentint-nos constructors de comunitat humana i d'harmonia i de l'atenció a la creació que Déu vol. I la creació que Déu vol és que ens estimem, que ens ajudem, que ens acompanyem amb una paraula, que creixem tots al voltant d'aquest Déu que és Pare, Fill i Esperit Sant. Tenim experiència, les nostres famílies, on hi ha també pare i mare, fills i avis, tots formem aquesta gran família on Déu és enmig nostre i camina sempre amb